Un altre dels sectors que patirà fortes retallades és el farmacèutic. El govern central ha aprovat una davallada de més d'un 7% en el preu dels medicaments. El president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de les Balears, Antoni Real, assegura que es tracta d'una mesura sense precedents per un col·lectiu que diu ha patit retallades de fins a un 30% al llarg d'aquest any. Real adverteix a més que la decisió de Madrid pot fer perillar al voltant d'uns 500 llocs de feina a les illes. Això suposaria prop del 20% dels treballadors d'aquest sector a l'arxipèlag. És un missil de la línia de flotació de l'economia, de la viabilitat de l'oficina de farmàcia i que, bueno, que veurem a veure quines repercussions podrà tenir. Calculant que possiblement en dos anys se poguessin perdre un 15% entre el 15 i el 20% de lloc de feina directament relacionat amb el sector,